Conta la llegenda que en un poble uns vilatans vivien en pau i en harmonia amb la natura. Aprofitaven qualsevol esdeveniment per fer una festa, l'aniversari d'algú, una bona collita, el canvi d'estació. Però un dia va baixar de les muntanyes un drac famolenc i de seguida la joia es va esvair. La por va conquerir els cors dels vilatans en sentir el drac dir-los que es menjaria en primer lloc tot el bestiar i que després se'ls menjaria d'ells, començant per la princesa. L'arribada del drac havia portat la tristor al castell i a la vila, així com a tota la contornada. Els ànims dels vilatans defallien dia rere dia. Els dies passaren i el drac es menjà el darrer animal del bestiar. La reina i la princesa estaven proposant als vilatans de cercar un altre lloc on viure quan de sobte arribà un misteriós cavaller anomenat Sant Jordi. Aquest coratjós cavaller va tranquil·litzar els vilatans i la princesa dient-los que ell, tot sol, s'enfrontaria amb el terrible drac. I així en va fer. En Sant Jordi es ficà el seu elm, agafà una llança i li la clavà al cor del drac. De la sang que brollava de la ferida va néixer una rosa roja que agafà el cavaller per donar-li-la a la princesa. En veure el coratge de Sant Jordi, la princesa es va enamorar i uns dies després es casaren. Després de la gran cerimònia, els vilatans pogueren festejar així el casament, així que la joia havia retornat al seu poble.